guanyat, no s'ho esperàvem. La veritat que tenim bon equip, hem entrenat fort, però tampoc no pensàvem que fos amb tanta diferència. Però l'objectiu era aquest, era guanyar-la. Sempre s'ho plantegem tot per fer el millor possible. Està difícil, molt difícil, ni que hagin guanyat aquesta, perquè els altres ho fan molt bé i apreten molt, però intentarem fer el mateix en totes les regates, estar al davant. L'objectiu és això, és estar al davant. No ens anàvem a presentar perquè no estem en el nostre millor moment, però tot i així hem agafat ganes i energia i estem molt motivades. Per tant, això avui s'ha notat, que hem vingut amb ganes de donar el millor de nosaltres mateixes. Crec que els girs li hem de posar una mica més de focus i apretar una mica més, però la nostra projecció és que tenim tota la lliga per endavant i tenim ganes d'anar pujant i anar millorant cada una de les regates. La regata avui veníem una mica amb les expectatives sense saber molt bé com anirien. Hem aconseguit a la crono entrar a la final A, que ens ha pujat una mica els ànims, i després a la final hem aconseguit mantenir el lloc, que hem quedat terceres finalment. Intentarem anar a totes, ens costa una mica ara a l'estiu aconseguir ser les 8, però intentarem anar a totes i en finals A i a tot el que puguem aspirar. L'escola, sobretot passar-ho bé, aprendre, gaudir i anar millorant la tècnica, anar millorant totes juntes per poder arribar a competir una miqueta, si no aquest estiu, l'any que ve. Al final, l'escola l'objectiu és gaudir, aprendre i passar-s'ho bé. Els sèniors i els absoluts i els veterans quan vinguem intentarem donar la cara, de moment ho tenim una mica complicat, però això. Destacar positivament en el nostre equip incorporacions com el Leandro, l'Ivan, gent que ha pujat de la cantera i que avui tenen l'oportunitat de demostrar que a l'arribar a sènior tot el coneixement que han adquirit des de l'escola el poden aplicar. Yo estoy muy contento por participar y que me hayan dado la oportunidad de poder estar aquí. Y nada, muy contento y con muchas ganas de remar ahora la final y bien, con muchos ánimos. Jo destacaria la falta d'equips en la categoria absolut masculí. Crec que si féssim un esforç col·lectiu podríem fer que més equips vinguessin a aquesta competició.